Bon dia. Avui des de les biblioteques de Figueres i l'Escala us proposem la lectura del Temps i els Conway, de J.B. Priestley. Priestley, Anglaterra, 1894-1984. Assagista, novel·lista, dramaturg i crític literari. Va treballar a la televisió i ràdio. Algunes de les seves obres també les hem pogut veure a la gran pantalla, com per exemple Truca un inspector. Priestley, a moltes de les seves obres, les va dedicar a reflexionar sobre els somnis premonitoris i la percepció no lineal del temps. Es va inspirar a partir d'uns estudis que va fer i que elaborava l'enginyer irlandès John William Dunn. Precisament l'obra que tractem avui forma part d'una trilogia on hi ha les dramatúrgies Tombant Perillós, El Temps i els Conway, i Això ja ho he viscut. 3 peces teatrals on el temps és el pal de paller que dona forma a la dramatúrgia. Si us interessa el tema, tenim l'assaig Men and Time, publicat a l'any 1964, on Priestley aglutina i comenta les seves idees i experiències sobre la noció del temps. Però ara anem al Temps i els Conway. 20 anys de la vida de la família Conway, estructurats en 3 parts: present, futur i present. Arquitectura dramàtica impecable, trencadís familiar, el destí, el temps, per suposat, guspires d'ironia. Anglaterra, 1919, casa familiar dels Conway, una família benestant que viu a la ciutat de Newlingham. Celebracions de la fi de la Primera Guerra Mundial i de l'aniversari de la Kay, una de les filles dels Conway. La Kay es queda dormida profundament i ens transmet el somni premonitori que té. En el segon acte han passat 18 anys i ens assabentem que la família Conway han fracassat en les aspiracions i projectes que tenien previstos en les seves vides. Al tercer acte tornem a l'inici. La Kay es desperta. Una peça teatral que donarà molt de sí a les tertúlies de les biblioteques i una posada en escena que podrem veure al Teatre Nacional de Catalunya el dia 20 de maig, en el marc de la trobada de clubs de llegir al teatre. Apa, animeu-vos, llegim i comentem El Temps i els Conway de Priestley. I, si us ve de gust, aprofiteu per llegir les altres 2 obres que formen part de la trilogia, Tombant Perillós i Això ja ho he viscut. Llegim teatre.